Honorable vicepresident, honorables consellers i conselleres, molt honorable senyor Maragall, diputats, diputades, autoritats, senyores i senyors, donem començament a l'acte de lliurament de les plaques i creus de Sant Jordi 2008. Té en primer lloc la paraula el honorable senyor Joan Manuel Tresserras, conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació. Gràcies, president. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable vicepresident del Govern, honorables consellers i conselleres, autoritats, parlamentaris, representants d'entitats i associacions de Catalunya, molt especialment guardonats, familiars i convidats d'enguany, senyores i senyors. Benvingudes i benvinguts a l'acte de lliurament de les Creus de Sant Jordi d'aquest any 2008. Aquesta distinció ha esdevingut, ja fa alguns anys, un patrimoni col·lectiu i un símbol de ciutadania. És, per damunt de tot, un guardó emblemàtic i una condecoració respectada i reconeguda pel conjunt de la societat catalana. Podem constatar-ho any rere any. La diversitat de les persones i entitats guardonades amb la Creu de Sant Jordi i la seva pluralitat configuren una magnífica representació cultural i social del país. El conjunt de les Creus de Sant Jordi d'aquest any 2008 constitueix el reflex d'una societat oberta, cohesionada, inquieta i delerosa de progrés. D'una nació prou consistent i segura com per tenir l'audàcia de refer i flexibilitzar la seva identitat en el marc d'un món global que ens proposa tota mena de desafiaments. Les persones i entitats que honorem avui, així com les guardonades d'altres anys, representen diferents formes d'excel·lència. Cultura cívica, reconeixement professional, treball solidari, innovació, compromís social, etc. Tot amb un alt nivell d'exigència. L'enhorabona, doncs, a totes les persones i entitats distingides enguany. La seva trajectòria i el seu exemple ens honoren com a societat i ens fan millors com a país. Gràcies per la tasca realitzada i per la contribució feta al nostre present i al nostre futur col·lectiu. Moltes gràcies. A continuació té la paraula la senyora Laia Bonet, secretària del Govern de la Generalitat. La Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya va ser creada pel decret 457/1981 de 18 de desembre, amb la finalitat de distingir aquelles persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits hagin prestat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla cívic i cultural. A proposta del conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació i d'acord amb el Govern, s'acorda concedir la Creu de Sant Jordi 2008 a les persones següents. Nolasc Acarín Tusell, metge, especialista en neurologia i psiquiatria, en reconeixement a la seva destacada trajectòria professional i també als valors nacionals i progressistes que n'han inspirat l'actuació cívica.
Gràcies. Jaume Arenas i Mauri, jutge de pau i directiu de l'Associació Catalana en Pro de la Justícia, per haver contribuït a fer d'Argentona una vila més participativa mitjançant el foment de l'associacionisme. Enhorabona. Franzina Boris Codina, locutora de ràdio, en reconeixement a la gran importància de la seva contribució a la difusió del fet sardanístic i de la llengua catalana, tant des de les zones com de la promoció en un sentit ampli. Josep Cassú Serra, músic i compositor de sardanes, per la vàlua i projecció de la seva trajectòria en el món sardanístic com a autor, director d'importants cobles orquestres i professor de música. Jaume Cela i Oller, mestre i escriptor, per l'aportació al nostre sistema educatiu des de la dedicació a l'escola pública i també per la seva producció escrita, tant de ficció com de reflexió sobre l'experiència docent. Francesc Codina i Castillo, polític i expresident del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, especialment per la dedicació a l'àmbit audiovisual dins el qual va contribuir d'una manera decisiva a la creació i consolidació del CAC. Jordi Dauder Guardiola, actor, per la seva gran qualitat interpretativa en el teatre, el cinema, la televisió i el doblatge, àmbit en el qual també és director. Ha ofert igualment recitals a l'entorn de l'obra de grans poetes.